Benvingut, benvinguda al podcast de la 57a Escola d'Estiu de Rosa Sensat. Aquest podcast va de converses que esperem que generin discurs pedagògic. Així, ens fa molta il·lusió presentar-vos l'episodi número 2 al voltant de la necessitat del benestar i la cura de tota la comunitat educativa. Comptem amb 3 aterrades, Irene Alabau i Clara Casanovas. Endavant amb la sintonia i comencem! Gràcies per acompanyar-nos de nou en aquest podcast de la 57a edició de l'Escola d'Estiu, amb aquest segon tema que tracta la necessitat del benestar i la cura de tota la comunitat educativa, la salut mental. Per aquest tema entrevistarem Teresa Terrades, professora, coordinadora pedagògica a l'Institut Intermunicipal del Penedès de Sant Sadurní d'Anoia i coaching educatiu. Benvinguda, Teresa. Molt bon dia, benvinguts. Així com a introducció, ens podries explicar la teva motivació en entrar en el món del benestar i la cura dins de la comunitat educativa? Bé, de fet, ve de fa bastants anys enrere, quan dins la meva professió m'anava adonant de com no tan sols els coneixements eren un element important per avançar els nois i noies, sinó que perquè això passés necessitàvem que també el seu benestar emocional fos adient a poder, diguéssim, desenvolupar tot el seu aprenentatge, desplegar el seu potencial, no? I això va fer en el seu dia que ja jo em preparés i em formés perquè pogués també atendre millor tot aquest aspecte de la persona per fer un aprenentatge més integral de tots els nois i noies. I així va ser com va començar i una mica sempre he tingut aquest interès en fer una educació com més integral, en general, no? Per aquesta segona pregunta, volia citar un article de Mar Hurtado en el que diu: «La cura és necessària. Estem vivint moments complexes. Em preocupa la interpretació que es pot fer del sentit d'aquesta paraula. Tu, com a professora, què entens per cuidar-se?» Doncs entenc que cuidar-se és poder donar espai en el que és l'entorn educatiu per poder donar lloc a l'expressió d'aquelles experiències vitals, aquelles emocions, aquells estats anímics que s'han d'expressar perquè es pugui fer el que realment anem a fer al centre educatiu, que és aprendre. Hi ha molts moments que bloquejos que estan interferint tant d'alumnat com de professorat o s'amaguen o no es tenen en compte o no es diuen i estan allà fent un ús que fa que no flueixin els aprenentatges. Llavors, el que t'adones amb el temps és que quan tu dones espai a poder parlar, a expressar, a dir en veu alta allò que un necessita dir o compartir, fa molt més viable després que les coses vagin bé. A vegades ens venen en forma d'explosió, a vegades ens venen en forma de plors, a vegades ens venen en forma d'un crit fora de lloc, però tot això ens està dient, són símptomes de coses que s'han d'expressar, s'han de poder dialogar i després poder viure amb un sentit de superar i gestionar millor aquestes situacions. Quina relació existeix entre el rendiment escolar i la salut mental? Bé, la relació és directa. Les persones, perquè puguem aprendre, necessitem tenir un cert equilibri entre el que seria la part intel·lectual, el nostre benestar emocional i també el relacional. Quan alguna d'aquestes parts no estan prou equilibrades o tenen un moment difícil, interferiran directament en l'aprenentatge, en la posició en què estem davant l'aprenentatge. Hi ha una relació molt directa en la que hem de procurar que dins de l'aula i dins dels espais d'aprenentatge dels nostres centres educatius primer hi hagi una bona vinculació entre el que serien els professors, professores, mestres, mestres amb els seus alumnes, una bona relació i una bona convivència de tots els que estan dins l'aula, dels companys de l'aula, i això farà possible que qualsevol proposta d'aprenentatge pugui esdevenir-se. Sense aquestes dues altres potes és difícil
que l'aprenentatge es doni d'una manera adient o com ens agradaria que fos, que sigui un aprenentatge significatiu, que sigui perdurable en el temps, que sigui del gaudi també d'aprendre. Per tant, necessitem necessàriament aquesta vinculació entre aquests tres elements. Podem parlar de culpables quan parlem de fracàs escolar? S'ha d'enfocar cap a la família, cap als mestres, als propis alumnes, o no n'hi ha culpables? A mi no m'agrada parlar mai de culpabilitats, no? Cadascú des del lloc que està s'entén que fa el millor que sap. El que no vol dir això és que acabi anant de la manera que hauria d'anar. És una situació molt sistèmica, és a dir, necessitem que tot un sistema que envolta l'alumne funcioni bé. A vegades les dificultats a les famílies estaran interferint, evidentment, en el benestar del noi i noia. És evident que ell no és una persona aliena als problemes familiars que viu, ni és part totalment lligada. Per tant, aquesta situació familiar estarà interferint. D'altres moments pot ser que la manera, la metodologia, la forma, el com, el què s'està donant a l'aula a determinat tipus d'alumnat no sigui adient per la manera d'ells d'aprendre. Pot ser que el mateix professorat tingui una situació de benestar o malestar anímic que també estigui interferint en aquell moment en l'aprenentatge. Per tant, no podem dir que hi hagi culpables, sinó situacions que no ajuden de vegades a que passi el que volem que passi, que és aquest aprenentatge significatiu que abans també he comentat. Mai es pot parlar en aquest sentit de culpabilitat, sinó de, sobretot, poder trobar molt bé, poder veure molt bé, observar-nos des de fora què és el que està interferint en que allò estigui fallant i poder interferir i poder treballar sobre perquè aquells elements que puguem estiguin al nostre abast millorar i canviar, ho puguem dur a terme. Si només ho fem a reacció, normalment el que fem és posar tirites, posar petits pegats que aniran permetent a la millor solucionar petites cosetes. La gràcia seria, que això sempre ens falta el temps i ens falten les possibilitats i recursos, és donar aquest temps petit d'observar-nos, veure què està interferint allà i posar-nos d'acord en quines serien les millors mesures per solventar la situació. Has parlat sobre la situació dels mestres. Creus que es dona suficient importància a la salut mental dels mestres? Quin paper hi juga en l'educació aquest benestar o falta de benestar? Aquest és un tema que jo hi tinc especial interès en poder fer sortir, fer aflorar, perquè en general, diguem-ne, el col·lectiu nostre es pren molt seriosament la seva tasca. És evident que hi ha excepcions, com a tot arreu, però quan algú es pren molt a fons la tasca educativa és tan absorbent i tan profunda i de tant significat que hi deixes molt de tu. Llavors, les situacions del dia a dia en si ja són estressants perquè has de donar respostes molt seguides de molts nivells diferents al llarg del dia, i això s'acumula un dia darrere un altre. Hi ha múltiples fronts oberts en un dia a dia d'un mestre, professor. Què passa? Que això és un desgast que acaba sent al llarg del curs intens i normalment acaba també portant cap a aquest malestar emocional o anímic per afrontar el dia a dia. Això requereix d'un treballar-se molt per poder estar en el que se suposa que és el nostre millor estat, que és el de l'alegria, el contagi del benestar, que és el que realment ajuda a l'aprenentatge. Si en aquestes situacions hi sumem, ja de cansament que parlava, diferents elements externs, tipus el que ha estat la pandèmia, la gestió de la pandèmia quan era una etapa de confinament, la de quan després ha estat els centres oberts gestionant també els confinaments d'aules. Si li sumem que sortim d'una pandèmia i ens trobem amb canvis de currículum, en canvis que hem de gestionar situacions noves,
el que podem dir és que, en general, el col·lectiu nostre en aquest moment està esgotat, té una sensació de que aboca moltíssim a la seva tasca, però mai és suficient. I això acaba traslladant cap a un mateix una sensació d'ineficiència o ineficàcia que acaba sent molt lesiva i que ens acaba portant a vegades a aquestes situacions de burnout o de sentir-nos realment esgotats i molt cansats i com no puc més, aquesta sensació de dir què faig ara per continuar demà i estar bé davant d'aquestes situacions que tenim davant. I per combatre aquest cansament, com es pot formar o com pot confrontar un mestre? Hi ha una premissa que cal tenir molt en compte i és que tot allò que passa a dins d'un centre escolar vol dir que abans ha requerit molta part de preparació. Algú comentava, vaig llegint un article, que és com pensar que quan et menges un plat d'un restaurant no hi ha hagut una feina al darrere. Seria una mica semblant, no? Dins l'aula passen coses, o les activitats lligades als centres educatius, que abans s'han hagut de treballar molt. Què vol dir tot això? Que si nosaltres podem fer aflorar realment totes les tasques en les que ens estem enfrontant, és molt important que algú, que és qui acaba decidint sobre les nostres feines, les conegui molt bé. D'una banda, hi hauria aquest tipus de coneixement de les nostres situacions reals que ens agradaria que tingués molt més en compte l'administració, per exemple. Però no és només això, això és una part important. L'altra part que també crec que és rellevant és tornar a posar altre cop sobre la taula tot aquest volum de tasques i de respostes que hem de donar al dia a dia i de tot el que hem de fer en un dia nostre, però no hi ha enlloc encara mai un temps que puguem nosaltres dedicar a fer una supervisió, una reflexió amb l'equip que trobes davant d'allò, poder gestionar millor la discrepància que moltes vegades tenim entre el professorat perquè hem de prendre decisions ràpid i veiem les coses diferents, tenim al darrere de les nostres visions valors i creences diferents entre nosaltres. Què passa? Que llavors, si no ens podem donar una mica de temps de poder-nos-ho explicar tot això i que es vegi que és una necessitat per part de qui ens ha de donar aquest temps, pot ser que costi, però en realitat la solució no és complexa, és poder destinar una part del nostre treball a fer la reflexió necessària de com ens estem trobant, com podem encarar millor les solucions i com les podem portar a la pràctica. Hem parlat de la pandèmia i també és veritat que les noves tecnologies han incrementat els trastorns relacionats amb salut mental entre els joves i els infants. Creus que s'han sapigut adaptar els centres a aquestes noves realitats? Mira, les noves tecnologies tenen sempre, com tot, dues cares. Hi ha una cara molt positiva, permet treballar molt a nivell transversal, d'equip, cooperativament, però també tenen una cara negativa. Durant la pandèmia tot es va convertir en un aprenentatge virtual. Això que ha fet que el que és l'aula hagi trencat una mica la seva frontera física, perquè hi ha també tota una altra forma de treballar que també és aquesta virtual i que també és una aula, podríem dir. Què ha passat? Que quan han tornat a les classes presencials, nosaltres el que hem vist és que l'alumnat ja no és el mateix que abans. Ha passat moltes hores darrere les pantalles i segueix estant moltes hores darrere les pantalles. I a vegades tenint-nos físicament al davant uns als altres, ens estem veient a través de la pantalla. Llavors, això fa que el valor o allò que passa entre els companys i el professor dins una aula ja sigui molt més distant, no sigui tan proper, hi ha més allunyament del que hi ha en l'hora de classe que compartim.
els veus més lluny, els nanos més distants en el fons del que havia estat fins abans de la pandèmia. Tot i que les noves tecnologies ja es anaven introduint i tindran un paper destacat i és evident que no s'hi podrà renunciar. És una eina que ja està aquí i encara només crec que n'estem veient la punta de tot el que serà realment aquest nou món, però és cert que està canviant completament les regles del joc del que és una aula tradicional i per tant hem de saber una mica més com hem de gestionar-ho. S'han posat aquestes eines d'una manera com gairebé prematura en joc abans que sapiguem exactament l'impacte que tenen en aquest sistema d'aprenentatge. Hem parlat de distància, de què ha crescut aquest distanciament, i ara volia recollir un article del Diari de l'Educació en el que afirmes que necessitem el vincle social per a sobreviure. Com pot afectar un alumne l'absència d'aquest benefici psicològic en el procés d'aprenentatge? És absolutament un vincle necessari. O sigui, sense vincle no hi ha aprenentatge. Els humans, de fet, hem evolucionat perquè som éssers socials, som éssers relacionals, ens necessitem absolutament per tot. Podem aprendre sols, una part podem aprendre sols, però quan aprenem junts ho fem més i millor. Per tant, allò que ens fa més humans és aquest vincle i el que ens ha de continuar permetent avançar com a espècie serà aquests vincles que siguem capaços d'establir entre nosaltres en la comunitat educativa, però principalment entre el que educa i l'educat. Això és un element fonamental per avançar a nivell significatiu, a nivell profund d'aprenentatge i avançar com a espècie, en definitiva. De fet, la connexió emocional amb l'alumne és clau. Fixeu-vos que tots tenim records de matèries que, en funció del professorat que teníem, ens agradaven o no. Per tant, aquí té molt a veure amb com aquest professor, professora, mestre, era capaç de treure'ns amb la seva dinàmica a l'aula. Clar, quan som capaços de treballar amb ell, aquella persona, doncs les seves fortaleses que ens les ensenya a nosaltres ens hi podem sentir reflectits. Quan podem treballar amb ell l'atenció conjunta davant de fenòmens que passen al voltant nostre i ell ens pot explicar. Tot això vincula i tot això fa que nosaltres puguem tenir una atenció i una curiositat i unes ganes de seguir aprenent de tot allò que ens estan posant davant. A més de professora, treballes en el món del coaching educatiu. Ens podries fer un tastet de què tracta exactament, a què està dirigit? Bé, el coaching és una eina de treball que sobretot és l'art de les bones preguntes. Llavors, en el camp educatiu, per què ens serveix? Sobretot perquè ens ajuda, a partir de la reflexió, a través d'aquestes preguntes dirigides a les persones que puguin fer, a tenir un millor coneixement d'ells mateixos o d'elles mateixes, poder amb això, aquesta informació, d'aquestes preguntes que ens podem anar fent, poder veure i regular el nostre procés d'aprenentatge, veure en què estem bé, què hem de millorar, què podem fer millor. Ens ajuda a la presa de decisions, ens ajuda a decidir cap on volem dirigir i cap on volem situar el nostre objectiu proper. Tot això, al final, és com donar valor al procés d'aprenentatge, anant posant dins d'aquest procés d'aprenentatge com unes fites, unes petites o grans preguntes que ens desperten a respostes que potser d'altra manera no tindríem i que al final ens fa més autònoms, creure més en les nostres potencialitats, els nostres talents, poder-los descobrir millor. Tot això és el que ens ajuda a fer el coaching i orientar-nos bàsicament cap on volem anar. Ja per acabar, et vull preguntar sobre els reptes del futur. Quines dificultats i oportunitats pel que fa a la salut mental, emocional i el treball de cures en l'àmbit educatiu ens trobem? Penso que haurem de treballar molt com gestionar l'ansietat, les angoixes, això està molt a l'ordre del dia, com generar les expectatives, el que espera la gent, pares, famílies, alumnat,
del que diríem el sistema educatiu. Penso que ha d'anar cada vegada sent més l'escola un espai de seguretat, de calma, de minimitzar les incerteses enormes que tenim en el món, perquè allà pugui ser un espai de consolidar la persona, de fer-la créixer al màxim, d'això, que pugui desplegar al màxim el seu potencial, però hem de donar justament valor a això. Si li donem valor i ho prioritzem, li hem de donar espai i temps. I per tant, haurem d'anar-nos formant el professorat perquè puguem fer partíceps a tots els nois i noies que venen als nostres centres educatius del que són les decisions al centre, que ells se'l sentin seu, que se sentin que són part d'aquella institució o d'aquell espai, perquè pugui això ser un refugi una mica on s'hi aprèn, però on sobretot s'hi ve a construir persones. I penso que davant de tot el que estem veient, aquest malestar que hi ha ara, que hi ha molta sensació de frustració, de que les coses no estan al seu lloc, de la incertesa general, nosaltres hem d'aconseguir aquí fer un espai no blindat a l'exterior, però sí que pugui ser aquelles hores en què el món està una mica a la seva mida i que els permet desplegar tot el que són ells en tot allò positiu que poden ser per ser ciutadans que després també podran, diríem, construir una societat una mica més justa del que ara mateix tenim. Doncs moltíssimes gràcies, Teresa. Encantats que ens hagis rebut i acabem aquí l'entrevista. Doncs moltes gràcies, un plaer haver estat amb vosaltres. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest segon episodi del podcast de l'Escola d'Estiu. Avui abordarem una de les temàtiques de la 57a edició, la necessitat del benestar i la cura de la comunitat educativa. Arrel de la pandèmia, s'ha evidenciat la importància del paper de la salut mental en l'educació i la necessitat d'una major visibilització de la mateixa. És per aquest motiu que volem agrair obertament a l'associació per acudir avui amb nosaltres. Amb aquesta taula rodona contem avui amb la Irene Alabau, benvinguda. Benvinguda, gràcies. I amb la Clara Casanova, benvinguda també. Hola, bon dia. Així per començar, per introduir una mica l'associació obertament, m'agradaria, Irene, a veure si pots introduir-nos la missió de l'associació i com es trasllada en l'àmbit educatiu. Doncs obertament va néixer l'any 2010 i tenia com a missió, o sigui, ens dediquem a la salut mental, però una part molt concreta de la salut mental, que és trencar l'estigma i la discriminació que existeix envers la salut mental i els problemes de salut mental. Això també va sorgir perquè hi ha estudis que van identificar que la principal barrera per la recuperació de la qualitat de vida o del benestar de les persones amb un problema de salut mental no era pas la problemàtica de salut mental, sinó l'estigma i la discriminació al que havien de fer front en la societat. I després també s'ha identificat que la principal barrera per demanar ajuda quan alguna cosa no va bé és l'estigma. I aquesta demanda d'ajuda al final és el primer pas envers la recuperació. Aleshores, obertament, és amb l'objectiu de trencar aquest estigma el que estava parlant, i de que es parli de forma natural i normalitzada i oberta de la salut mental, i per tal que les persones puguin demanar ajuda quan ho necessiten sense trigar tant de temps. I aquest estigma, Clara, tu que ets docent a un centre, a un institut de secundària, creus que a dia d'avui, en el teu cas, en el teu centre, existeix encara l'estigma? O s'ha pogut millorar a través d'estar al centre més conscienciat? Jo treballo a l'Institut Pedralbes, anteriorment Institut Ausiàs March i Institut Boscan, que està davant de Sant Joan de Déu a Barcelona, i en el meu centre jo estic molt bé i moltes altres persones que coneixo estem molt bé i ens sentim cuidats i atesos per direcció sobre les nostres necessitats, i crec que els alumnes també molt, perquè en els últims anys han sortit molts més casos a la llum i tant les famílies com els alumnes ho diuen obertament, a les tutories també en parlem obertament,
anem molt en compte de no dir els noms i de protegir les dades d'aquests nens i nenes, però parlem dels fets i tractem de fer moltes adaptacions perquè aquestes nois i noies, alguns amb fòbia social, altres tenen molta ansietat, alguns tenen problemes amb els temes alimentaris, n'hi ha que els costa molt gestionar el seu temps i estan molt addictes a les pantalles perquè suposo que han estat molt sols i les pantalles els hi han permès disassociar de la soledat i fer-los companyia i molts altres comportaments que tenim. I en el nostre institut tots els tutors, les tutores, coordinadors de grups de primer d'ESO, segon d'ESO, orientació i direcció estan molt volcats en cuidar-nos a tota la comunitat i la veritat és que és un institut en el que estem tots molt bé. Però parlo per mi mateixa, pot ser que hi hagi altres companys i companyes que no tinguin aquesta experiència, però jo i les persones que coneixo sí ens sentim bé en aquest institut. Has tocat un tema molt interessant, que és l'acompanyament de les famílies. Concedir, quin paper li doneu a aquest acompanyament? Quina importància té? No sé si coneixeu o podeu parlar des de l'associació o si has sapigut d'algun cas tu, Clara, més concret en què la família ha sigut vital per ajudar en aquest trastorn de salut mental. Mira, fa anys, quan els tutors o les tutores o orientació els deien als pares que potser seria bo que la criatura fes una mica de teràpia i que rebés una mica d'ajut i d'organització, en general sempre deien no cal, ja madurarà. I en canvi ara jo veig que les famílies estan molt més obertes a buscar aquest ajut, el busquen molt sovint, a vegades és un professor, una professora de reforç que els ajuda a estar organitzats, i només amb aquesta petita intervenció ja milloren molt les coses. Quan hi ha casos més grossos, no?, de trastorn de l'espectre autista i aquestes coses, jo no n'he tingut d'alumnes amb trastorn de l'espectre autista i tot i que he llegit molt no sé ben bé què hauré de fer quan en tingui un, però sí que he tingut diversos alumnes amb trastorn d'ansietat molt greu, amb trastorns d'alimentació i una noia molt maca amb trastorn de fòbia social que es va quedar molt tancada a casa, 2 noies, l'altra aconseguia sortir més i no sé, va ser molt dur veure el que patien. Per mi va ser molt dur veure com patien. No sabia què fer. I això que les famílies estaven però molt involucrades en cuidar les seves criatures. Per res van invisibilitzar o disminuir la importància. Així és que jo crec que està avançant dins de les famílies la idea de que la salut mental és una part més de la salut, com pot ser la salut física, i les famílies crec que es preocupen de la salut mental dels seus fills, almenys les famílies del meu institut. Sempre dic del meu institut perquè no puc parlar per tothom. Realment és una bona notícia, però no sé si aquest és el cas normal. En tot cas, Irene, des de l'associació, com creus que si un alumne pateix un trastorn mental, a qui ha d'acudir o com el centre pot reconèixer aquests indicadors de malestar i com pot ajudar en aquestes primeres passes? Clar, nosaltres des d'Obertament al final el que per aquesta part, no? més de detecció o inclús de prevenció, nosaltres al final el que proposem o el que intentem treballar en els centres educatius és que hi hagi espais al final de visibilització on es parli això, no? El que estava comentant de forma normal i naturalitzada de la salut mental. No? Això nosaltres ho fem a través d'un projecte que és el projecte WhatsApp, que és un projecte pels centres educatius de secundària. I al final nosaltres, parlo no, des d'on hem treballat nosaltres, el que hem trobat és que al crear aquests espais, no, on es pot parlar de salut mental, que ho fem a partir d'una sèrie de propostes didàctiques que es treballen també dins de les pròpies matèries, no sols a tutoria, que això també fa que es normalitzi molt, no? Que es treballi de forma transversal la salut mental i que es vegi com
la salut mental com un tret identitari al final del centre educatiu, no? Que el que fa és això, no? Que es normalitzi, pues això el que ha fet és que al final l'alumnat s'animi a parlar, no? De quan veu que s'està parlant de salut mental i s'estan ficant exemples o estan veient altres testimonis, que són gent jove també de la mateixa edat, no? que parla de les coses que li passen, doncs se sent identificada i és més fàcil que doni un pas endavant, no? De dir, ostres, a mi també em passa això, no? I no és raro perquè estic veient a una persona que també li passa, no? Nosaltres la manera de treballar és aquesta. Després l'acompanyament del centre, nosaltres al final el professorat no té aquí un paper molt, molt important, però també el que parlem amb ells, no, és que al final fan una part d'acompanyament, tampoc són psicòlegs, al final també tenen que treballar, no, també d'una forma comunitària, que és el poder derivar, no, al final, no, de poder parlar amb l'orientador o orientadora del centre perquè vegi al final la demanda específica i veure on pot derivar, perquè al final el professorat tampoc té el coneixement, no, per atendre les demandes tan específicament com per dir, bueno, derivo aquí o allà, una mica això. Sí. Parles. No, digues. Que, clar, una situació difícil per nosaltres al professorat és que no hem estudiat psicologia, no tenim un coneixement profund. Només tenim un coneixement en primera persona. Cada un de nosaltres, o nosaltres hem patit ansietats o preocupacions, o tenim familiars que han patit alguna mena de problema de salut mental, i aleshores podem intuir coses que passen a l'aula, excepte els nois i noies que les seves famílies els han fet diagnosticar formalment a través del CESMIC o dels sistemes públics de salut mental per nois i noies, o que han buscat una ajuda privada. Però jo crec que hi hauria d'haver-hi un sistema més fort, més organitzat dins de les escoles. Jo havia treballat molts anys a la ciutat de Nova York i cada any al setembre teníem un curs per identificar possibles problemes de maltractes, tant d'abús sexual com maltractes físics. I cada any teníem aquest curs. Cada any hi havia aquest curs. I realment al llarg dels anys me'n vaig adonar que molts dels meus alumnes havien sigut víctimes de maltractes físics i psicològics i sexuals. I a mi em va anar molt bé i al llarg de la meva vida m'ha anat molt bé tenir aquest coneixement. Però aquí oficialment mai he tingut un curs sobre els símptomes que pot expressar un noi o una noia que està sent maltractat o sexualment abusat, no? I això jo trobo que el Departament d'Educació hauria no només de fer cursos telemàtics o que ho pengés en un lloc quan es veu això, fa això, sinó que ens vingués a parlar a les persones, perquè nosaltres al mateix temps formem part d'una societat que ens ha maltractat, que moltes de nosaltres hem sigut abusades sexualment o hem sigut abusades psicològicament o hem tingut parelles que ens han maltractat o de nens ens van maltractar o ens van ignorar. Per tant, els professors i professores no estan exempts d'haver patit dificultats en el camí de ser adults i dificultats que s'han manifestat en preocupacions i en falta de salut mental des de més petita fins a molt gran, no? Aleshores, jo crec que seria molt, molt important que el Departament d'Educació tingués uns cursos amb persones, amb sers humans, prou de pantalles, que vinguessin als instituts i ens parlessin. Clar, el problema de si venen als instituts és que ningú, el 99% obertament no dirà a mi m'ha passat tal cosa i pateixo aquest diagnòstic, perquè impossible, poden perdre la feina. Aleshores, estaria bé que almenys hi haguessin aquests cursos informatius i que hi hagués un follow-up, una continuació privada i totalment protegida, de que si alguns professors volguessin ajuda extra la poguessin rebre. I tant per si mateixos per poder-se cuidar, ells, si nosaltres ens cuidem millor, nosaltres som millors professors. Jo sempre he fet teràpia i segueixo fent-la i cada vegada ho faig més bé com a profe, o a mi em sembla això.
a lo millor és una fantasia que tinc. Però la veritat és que jo noto que hi ha hagut una diferència, que m'he anat calmant amb els anys. També, des de que la direcció que tinc ara em sento... He pogut sortir del closet, no? Que diuen que el closet és per la roba, no per les persones. Jo he pogut dir a la meva directora, mira, jo tinc un diagnòstic i jo necessito una mica d'adaptació, i la meva adaptació és tan senzilla com no posar-me en molts cursos, no posar-me en moltes classes seguides, tenir alguns forats per poder atrapar la meva respiració i funcionar i tirar endavant, no? I ho han fet, i això, i saber que he pogut dir, a mi m'ha passat això i a conseqüència tinc allò i necessito apoyo i me l'han donat, per mi ha sigut un canvi de vida de 180 graus, o sigui, jo tota la vida amagant, no podent explicar obertament a causa de l'estigma, i en el moment que obertament va començar a posar els seus anuncis, que encara me'n recordo molt clarament, amb una bola groga molt bonica, hi havia aquestes activisme en primera persona, i vaig començar a llegir i dic, ostres, però és que ho explica tal qual, i llavors jo vaig començar a imaginar-me a la meva ment que jo estava explicant allò, ho feia davant del mirall, com aquell qui diu, assegut al sofà, i pensava, doncs jo explicaré això, i no sabia ben bé què havia d'explicar, i al final un dia vaig trucar i vaig anar a un curs amb l'Ariadna i vaig entendre molt millor com funcionava, i a partir d'això em vaig atrevir a dir el que a mi em passava i el que jo volia, el que creia que necessitava, no sé com dir-ho bé, sí, el que jo necessitava, no? Vaig explicar el que jo creia que necessitava, no? Que era aquest esponjament de les classes i no masses preparacions. I tant el fet de que m'atorguessin aquests horaris molt més humans per mi, com el dir-ho en veu alta i saber que la meva direcció ho sabia, em vaig tranquil·litzar moltíssim. I comparat amb molts anys del passat i ara estic tranquil·la. I per tant em barallo molt menys amb els alumnes, tinc molt menys friccions en general i estic molt més bé jo també. Jo també no imagino coses que abans imaginava moltes coses i ara no les imagino i estic molt més tranquil·la. Ja sé que parlar molt, perdó. No et preocupis, si això es tracta d'una taula rodona, és de parlar, i em semblava superinteressant això que comentaves sobre la salut mental del professor, perquè ens estem preocupant molt, i és normal que ha de ser així, sobre la salut mental dels alumnes, però no sé quan habitual és la pregunta de com et trobes, profe. És una qüestió que s'amaga o que no es treballa, que no s'ha visibilitzat, i fins a quin punt un professor pot educar correctament si no està bé o d'una manera estable pel que fa a la seva salut mental? Mira, jo trobo que l'estigma ha fet molt de mal perquè s'associa a tenir un problema de salut mental a ser completament inútil per fer res. I en canvi no és cert. Vull dir, si sabem que un percentatge gran de persones en el món tenen problemes de salut mental, òbviament el col·lectiu de professors i professores tenen problemes de salut. Hi ha persones que tenen problemes de salut mental i a pesar de tot fan la seva feina. Uns pateixen molt, altres, com és el meu cas, que he pogut parlar-ne, doncs no pateixo tant. Pateixo els dies que començo a pensar en bucle, preocupacions en bucle, però parlo amb la meva terapeuta, m'ajuda a calmar aquestes preocupacions i segueixo endavant. I de fet tinc una relació molt propera amb els meus alumnes, amb els meus companys, i veig que doncs, el que era un inconvenient, no? O una adversitat, veig que el que era una adversitat inicialment, que era tenir un problema de salut mental, en realitat s'ha tornat en un punt a favor, perquè en realitat soc molt sensible i veig molt ràpidament molts problemes de salut mental, els puc identificar, puc avisar els tutors i tutores i es pot intervenir. No és que n'hagi descobert 1.000 milions, només algun de tant en tant. Però, bueno, i que em sento lliure de fer-ho, de dir-li a la tutora. No penso que és una cosa que ja se la farà en la família, o ja se la farà el tutor, o ja és el problema d'un altre. No, el fet que a mi m'hagin ajudat en la institució, jo em sento que la manera de retornar del pay it forward, d'ajudar a la següent generació, és no invisibilitzar els que pateixen.
tampoc ho faig més gran del compte, jo ho parlo amb la tutora o amb qui sigui, vull dir, tampoc és qüestió de muntar un circo, només d'estar atent, d'estar alerta. A vegades és un període curt per l'alumne o per la companya o company, a vegades és més llarg. Els companys i companyes no pots fer res més que escoltar-los i si et volen explicar alguna cosa, explicar alguna cosa. Però amb els alumnes sí que pots intervenir en el sentit de parlar amb el tutor o la tutora o amb orientació. I la veritat és que en el meu institut orientació ha fet un treball extraordinari i ha ajudat moltíssims nois i noies, molts. Bueno, tant és així que estem a finals de juny i hi ha alumnes que estan per allà, no sé què venen a fer, però es veu que s'hi troben bé. Això és supermaco, la implicació, i sobretot des de l'experiència, com una experiència que pot arribar a ser negativa, acaba ajudant d'altres persones. Però, Irene, així ja per tancar, des de l'associació Obertament, què creieu que us queda per fer en la lluita d'aquesta visibilització, de trencar amb aquests tabús als centres educatius i en els àmbits d'educació? Doncs nosaltres, en l'àmbit educatiu, doncs una mica també en la línia en la que estaves comentant, també hi ha una part, no?, que treballem més amb la part de l'alumnat, però després també està tot el tema, no?, de l'autocura també del professorat, no?, també de que es visibilitzi la salut mental del professorat, no?, perquè també amb el tema de la pandèmia no ha estat molt que és una realitat, no?, que un dels col·lectius més afectats ha estat els joves i com s'havia de fer aquesta cura des dels centres educatius cap als joves, no? I sí que era una cosa també que reivindicava molt el professorat de sí, no?, els joves, però després també, una mica també en la línia que comentava la Clara, de com anem a ajudar a estar bé si nosaltres no estem bé, no? I al final també és aquesta part, no?, de veure una mica com fer que hi hagi una cura en tota la comunitat educativa, no sols a través dels joves, i nosaltres ho veiem des de la part, no?, aquesta de parlar obertament i que no, amb el projecte que tenim no sols a vegades ha estat l'alumnat que ha parlat, sinó que de vegades també deia el professorat que li ha estat d'ajuda perquè també ha acabat parlant, no?, aquesta persona i obrint-se. Aleshores nosaltres ho veiem, no?, d'aquesta part que ho vam fer també amb el tema de quan va passar el confinament, que crec que és com prou descriptiva la imatge, no?, que va ser com l'alumnat tornava al centre i era com, ara com anem a tornar a fer classes com si no hagués passat res, no?, quan realment ha passat una cosa que ha estat, no?, com un xoc, no per nosaltres sols, sinó per tots, i com anem a continuar amb les classes sense parlar de com ha estat el confinament, no?, o les emocions que hem tingut, però no sols nosaltres, sinó també el professorat, no?, tota la comunitat educativa, no? I aquí jo crec que és on es crea, no?, aquesta cura que també és necessària també a l'àmbit educatiu, no? Crec que seria una mica això. Bueno, doncs moltíssimes gràcies. No sé si voleu afegir alguna cosa més. No, donar-te les gràcies a tu i a l'associació de que ens hagi convidat obertament i a una activista en primera persona, en aquest cas jo, perquè realment el que he après obertament és que res és més efectiu que parlar en primera persona. I així persones que potser encara tenen vergonya o por, potser s'obrin a elles mateixes i a demanar ajut. Així és que moltes gràcies. A tu i a tu, Irene, moltíssimes gràcies. Si qualsevol cosa, sempre podeu visitar la web de l'associació Obertament. Si no m'equivoco és obertament.cat. www.obertament.org. .org, quasi, ho he dit de memòria. Però bueno, si que és obertament jo crec que surt igualment. Si busques obertament... .org, és org. ORG. Doncs molt bé, doncs moltes gràcies i ja estem. Moltes gràcies per escoltar el segon episodi del podcast de la 57a Escola d'Estiu. T'esperem amb l'episodi número 3 per parlar de l'aula com a projecte Metodologies globalitzades.